Ell és Jackie, ella és Taka. Jackie porta vivint a la nostra família des del 2016 i Taka farà ara en febrer 2 anys que la vam adoptar. Jackie era el gos d'una veïna nostra, però la dona estava un poquet malalta i no podia fer-se càrrec d'ell. El volia abandonar i el vam agafar. I Taka, quan nosaltres la vam trobar, estava molt bé perquè tenia un meset i mig, però la vam trobar en 2 dies en un contenidor de la basura amb els seus germanets. Jo he tingut gos des que tenia 5 anys i Jackie va vindre sense decidir-ho. Era la necessitat del gos i no s'ho vam pensar per a res. Vam veure en Instagram una foto de Taka que era un bebè d'un mes superadorable i encara que havíem dit no, de moment més gossos no, Taka va vindre a casa. Són el nostre dia a dia, la nostra manera d'eixir tots els dies a caminar, de fer exercici, que com t'has anat el dia tingués un somriure a la cara. Jackie és molt tranquil i Taka és una gossa generalment tranquil·la, però quan està solta està corrents. I l'afició que tenen en comú els dos és que els encanta l'aigua. Adoptar és la millor opció i li dones una altra oportunitat que ha perdut en la vida anterior.